El projecte que us vinc a presentar avui neix de la meva experiència com a sanitària treballant en centres Covid, presenciant realitats duríssimes. Una de les coses que més em va impactar va ser veure com de desconnectades quedaven les persones amb alts nivells de dependència un cop entraven en aïllament. Aquests només podien veure persones disfressades d'astronauta que s'estan a l'habitació el menor temps possible. Ara imagineu-vos que no us podeu moure, que depeneu d'altres per absolutament tot. Coses tan senzilles com posicionar-vos de manera còmoda al llit o rascar-vos el cap quan us pica. Per moltes persones això és el seu dia a dia. Ara imagineu-vos també que una cosa tan senzilla com el fet de no haver de prémer un botó us permeti sentir a prop els vostres éssers estimats. El meu nom és Marta Izquierdo i sóc estudiant del màster de disseny d'interacció i experiència d'usuari a la UOC i he creat Miro, una aplicació de videocomunicació altament accessible per a persones amb alts nivells de dependència. Perquè està clar que a ple segle XXI hi ha tecnologies que ajudin a connectar pacients amb els seus familiars. Però què passa quan aquests no poden fer servir un mòbil o una tablet? Milers de persones tenen aquest problema. Estic parlant de casos avançats de Parkinson, Alzheimer, dany cerebral i un llarg etcètera de casuístiques diferents. Ells no poden fer servir les noves tecnologies de manera independent. El meu projecte, Miro, es basa en una idea molt senzilla. Un servei de trucades o videotrucades exclusivament dissenyat per a aquest tipus de pacients, en els quals el familiar pot contactar el pacient sense que aquest o terceres persones hagin de realitzar cap acció. Directament, la trucada s'estableix sense que ningú hagi de fer res. No hi ha res semblant al mercat, ja que les apps competidores sempre requereixen d'alguna mena d'interacció tàctil o verbal per establir la comunicació entre les dues parts. Però no em miro. I no us penseu que el fet de no haver de prémer un botó implica que tothom pot escoltar o formar part d'aquesta comunicació, no. Per nosaltres la privacitat és molt important. Per això, em miro si algú et truca quan hi ha un sanitari donant-te de menjar o t'està canviat, aquest estarà obligat a parar la trucada per tal de respectar la intimitat de la persona. I com funciona? Doncs Miro té dues versions, una pel pacient i una pel familiar, que es configuren amb l'app un cop aquesta s'adquireix. Cada parella de pacient familiar té un codi únic que només poden fer servir ells. Per tant, algú que no té el teu permís mai et podrà trucar. A més, mireu, no només connecta persones, sinó que treu càrrega assistencial al personal sanitari. Així aquests no tenen la pressió afegida d'haver de gestionar la comunicació al pacient familiar. I us preguntareu, ja es pot fer servir Miro? Encara no. Aquest ha estat testejat i prototipat a petita escala, però encara no està comercialitzat. I per què? Doncs diguem que estem començant a existir. Al començament de la pandèmia jo treballava d'auxiliar d'infermeria a Barcelona i al mateix temps estudiava a la UOC. Va ser llavors quan se'm va ocórrer la idea. Actualment l'equip de Miro encara és molt petit. Només consta de mi i la meva parella, l'Ashley, un dissenyador gràfic que està contribuint a donar forma a aquest projecte. I actualment busquem col·laboradors, en especial amb algú amb habilitats d'app developer, ja que és la peça clau que ens falta per tal de poder convertir el projecte en una realitat. I en la fase en la que ens trobem, a més de col·laboradors, també requerim d'una petita empenta a nivell econòmic, en concret 25.000 euros, per tal de poder convertir el prototip en l'app final que pugui comercialitzar-se en plataformes online. A més, ens volem donar a conèixer al públic en general i entitats públiques o privades que estiguin interessades en millorar la qualitat de vida dels seus residents. I un cop estigui finalitzada l'app, la voldrem testejar a gran escala. Actualment tenim entitats com Fundació Ictus que estan molt interessades en veure el projecte finalitzat. I el fet d'haver arribat fins aquí amb SpinWalk ja és una gran oportunitat per nosaltres. Des de Miro volem apostar per una realitat oberta, accessible i inclusiva per a tothom, sense importar limitacions o capacitats dels individus. Una petita ajuda, com el fet de no haver de prémer un botó, pot marcar una diferència enorme en el dia a dia de milers de persones. Moltes gràcies.